La Santa Iglesia Catedral Basílica Metropolitana de Santa Maria, la catedral de Burgos per als amics. Uah, tio, és que és descomunal, o sigui, les fotos no hi fan justícia. Originalment aquí hi havia una església romànica, però al segle XIII es va enderrocar i es va construir el primer temple gòtic d'Espanya. El gòtic original hi tenia moltes influències franceses, però després al segle XVI es va continuar ampliant i per això hi trobarem diferents influències, com el Renaixement. I a dins de la catedral hi ha diverses coses que estan molt xules i són molt interessants. El cimbori és molt conegut, també està allà la tomba del Cid Campeador i també de la seva dona, Doña Jimena. Un altre element molt conegut és l'escala daurada, que és un element que es va afegir al Renaixement per facilitar l'accés dels burgalesos que vivien a la zona alta. I un dels elements més característics de la catedral és el papamosques, que és un petit autòmata del segle XVIII que marca les hores i cada cop que és l'hora en punt toca una campaneta mentre obre la boca.